Hola, què tal? Molt bona nit. Moltes preguntes pel cap de setmana, com es presenta este cap de setmana de moltes celebracions a l'aire lliure. Hem de dir que tenim el cap de setmana dividit en dos parts. Una primera dissabte amb un cel variable, amb ruixats, amb precipitacions, en forma de neu a les comarques de l'interior, i un diumenge en el que farà més sol, però l'ambient serà més fred, baixaran les temperatures, sobretot de nit. I el més destacable, atenció al vent, perquè el vent de mestral, el vent del nord-oest, bufarà amb ratxes fortes o molt fortes a partir del dissabte de vesprada i diumenge de matí. Tot indica que ja diumenge, al final del dia, el vent quedarà encalmat, però atenció amb les ratxes, que cap al nord de Castelló, demà al final de la jornada pot bufar amb ratxes de més de 70-80 km per hora. Per tant, un cap de setmana una miqueta de tot. Veiem imatges del que hem tingut en el dia d'avui. Encara al matí hi havia núvols cap a la meitat sud, però després han trencat, han deixat una vesprada bàsicament de cel ras i amb un ambient fred. L'ambient fred es manté a totes les comarques. Aquestes són imatges també de les primeres hores del dia amb la rosada blanca que s'ha pogut veure, sobretot cap a l'interior de Castelló. Hem tingut a les zones fondes de l'interior de Castelló un matí molt fred. En aquestes zones ha estat el cel ras i les temperatures han baixat de manera destacable i hem registrat algunes temperatures de fins a 5 graus negatius en zones d'interior. De fet, les temperatures de la passada matinada han sigut notícia en aquestes zones i el que hem tingut també ha sigut bàsicament inversions tèrmiques destacables amb una amplitud tèrmica molt notable, amb una diferència molt important entre la mínima i la màxima. Per exemple, Geneta del Maestrat ha tingut una mínima de 3 negatius, una màxima de 15, una diferència de 18 graus, o a Utiel una mínima de 4 i una màxima de 13, una diferència de 17 graus. Per tant, diferències destacables entre el matí i el migdia, sobretot a les comarques d'interior i de la meitat nord. I si repassem aquestes temperatures mínimes, observen valors que han arribat als 5 graus negatius a Vilafranca. També han tingut 4 negatius a Utiel, ha sigut on les zones estava el cel més ras tota la nit i ha baixat de manera destacable. A Villena han tingut 2 positius, a Castelló 4 positius de mínima, a Alacant o València han tingut 7. Esta pròxima nit esperem que siguin més altes perquè esperem més nuvolositat i en principi els núvols farien de cobertor i no deixaran baixar les temperatures nocturnes. Més fotografies del dia d'avui, imatges que mostren encara els tols d'aigua que hi havia cap a la Bocairent, encara al matí hi ha hagut núvols abundants, fins i tot bancs de boira, que després han trencat i han deixat a lluir el sol al migdia. També cap al sud hi havia núvols abundants, en aquest cas altocúmuls, altoestrats, que també al llarg del dia anaven desfent-se i han deixat ja un migdia i una vesprada amb el cel ras. Tot i que si vostès tenen un baròmetre hauran vist que la pressió atmosfèrica està baixant i per tant és un indicador de canvis que ens vindran des del ponent de la península. De moment, la situació marítima molt tranquil·la avui cap a Calp. Atenció també perquè demà, després demà, la mar estarà prou moguda i per tant tindrem zones de forta marejada a partir de dissabte de vesprada. Aquestes són imatges del canal visible on veiem la península ibèrica amb els núvols del matí, com ràpidament es desfeien i han deixat el cel ja ras a partir del migdia i observen esta banda nuvolosa compacta, és la que s'acosta per la zona oest de la península i és la que taparà el cel esta nit i demà provocarà aquestes precipitacions. De fet, si repassem les temperatures màximes d'avui, amb el cel més ras cap a Castelló, tot i que feia sol, l'ambient era fred. Hem tingut 15 graus de màxima a Castelló, 14 cap a la Vall, 13 hi havia a Benicarló o Toràs, 11 a Morella o 8 graus de màxima a Vilafranca. Repassem alguns valors també de la província de València. Han tingut 16 graus a Alzira, a Bétera, a València també han tingut 16, a 14 graus de màxima a Gandia o 13 a Ontinyent. Utiel han pujat lleugerament a Ontinyent respecte a ahir, però encara l'ambient fred. Per últim, alguns valors d'Alacant on han sigut una miqueta més altes. Elx ha tingut 17, Orihuela 17, Alacant ha tingut 16, Dénia, Villena en tenien 13 o 12 graus de màxima a l'Observatori d'Alcoi. Com hem comentat, les imatges del satèl·lit ens mostren que la borrasca que ha deixat les pluges dels últims dies, que estava situada cap al sud-est, es desplaça, es retira cap a la zona del Mediterrani i així s'acosta este front molt extens, un front que té una molta llargària, però la part més activa està situada cap al nord. De fet, la part més activa ens arribarà a nosaltres demà matí, migdia. Ja els núvols alts ja estan hores d'ara arribant a les comarques de l'interior. Si vostès tenen un baròmetre, com hem comentat, veuran que la pressió atmosfèrica baixa. De fet, algunes persones en les últimes hores o demà poden tindre mal de cap perquè la baixada és prou notable, perquè s'acosta aquest front que demà ja estarà situat la part activa cap a les Illes Balears. Al seu darrere entrarà el corredor, en aquest cas, del nord, del nord-oest, amb vent moderat a fort que es reactivarà la segona part del dia. I per veure on plourà, com sempre veiem este mapa en el que ens indica la probabilitat de precipitació com avança. Esto és en el dia d'avui, pluges esta nit cap a la zona oest de la península i observen com
A partir de demà, nosaltres estem en aquest sector, ja al matí començarà esta matinada a ploure cap a l'interior, serà migdia, sobretot s'espera que siga quan tindrem els ruixats més freqüents i al final del dia encara es podria quedar una miqueta enganxat a la precipitació cap al sud de València, nord d'Alacant, i ja diumenge tota la pluja s'haurà desplaçat cap al Mediterrani, pot quedar alguna gota en zones de muntanya, però bàsicament la part de precipitació ja ens haurà passat. Per tant, amb aquesta evolució el que tenim per davant és bàsicament un matí de dissabte molt nuvolós, gris, amb ruixats que s'iniciaran en la zona nord cap a Castelló. En general seran ruixats dèbils, que podrien ser en forma de neu al matí per damunt de 1.200-1.300 metres. Al matí no esperem precipitació encara cap a la zona litoral del sud. El vent bufarà de moment de matí de ponent i de mestral, però no tindrà molta força. Pel que fa a les temperatures, esta nit seran un poquet més altes, però demà al migdia seran com les d'avui una miqueta més baixes. Els canvis, pel que fa al vent, arribaran de vesprada, ho veiem per províncies. Atenció! Demà de vesprada cap a Castelló, ratxes fortes de vent de mestral, poden superar els 70-80 km per hora. Després de les pluges del matí, cap al litoral s'obriran clars, però quedaran núvols estancats a la cara nord i podrien ser les precipitacions dèbils però en forma de neu per damunt de 1.900 metres. Per tant, demà l'ambient ja més fred clarament el notarem de vesprada i la cota de neu baixarà. Pel que fa a la província de València, després de les pluges del matí-migdia, de vesprada s'obriran clars però no farà net del tot. Tindrem més ullades de sol cap al nord, però quedarà enganxada una miqueta de precipitació, punts de la Safor, davant del Vall de la Costera i també algun ruixat cap als serrans i la zona interior. El vent girarà mestral i sí que ja notarem vent moderat a fort al final del dia i també notarem que entra aire fred i que ens haurem d'abrigar una miqueta més. Pel que fa a Alacant, també de vesprada arribarà sí ja la precipitació, de matí no esperem precipitacions, però al migdia, vesprada, ruixats de nou entre dèbils, moderats, que afectarien sobretot la meitat nord i també poden afectar de manera dispersa algun punt del sud. El vent també girarà mestral i augmentarà d'intensitat i la mar cada vegada estarà més alterada. De fet, atenció, perquè diumenge la zona marítima la tenim prou moguda, amb zones de mar grossa podem superar els 2 metres, 2 metres i mig davant del litoral d'Alacant. Molta atenció a aquesta situació de temporal marítim. El vent bufarà el matí de diumenge de mestral i de tramuntana, fort. Farà fred a primeres hores del diumenge, però diumenge serà un dia bàsicament assolellat, molt bona visibilitat, ambient fred i el vent fort de matí. Amainarà ràpidament de vesprada. Encara podíem tindre alguna volva cap a zones de Castelló i alguna precipitació en les muntanyes d'Alacant. La ciutat de València, que moltes persones preguntaven avui per la crida, en principi la nit de València serà tranquil·la, cel ras, el vent amainarà, no esperem precipitacions, però sí que serà una nit freda, la nit de diumenge a dilluns. Pel que fa a la setmana que ve, vent de ponent, circulació de ponent, no esperem de moment precipitacions i les temperatures amb una clara tendència a pujar. Per tant, un cap de setmana de pluges dissabte i diumenge, més sol, però ambient més fred i amb aquest vent de mestral que bufarà fort a partir de demà de vesprada fins diumenge al migdia. Acabem amb imatges i fotografies. Recorden que ens poden enviar imatges, vídeos al correu electrònic oratge@tvmediterraneo.es. Aprofiten el cap de setmana si fan excursions o activitats a l'aire lliure per enviar-nos aquestes imatges o dades de vent o de precipitació. Moltes gràcies per la seva col·laboració. Amb aquestes fotografies del dia d'avui, algunes d'elles espectaculars, acabem l'espai d'informació meteorològica. Els desitgem que passen una molt bona nit i que tinguin un molt bon cap de setmana.